Avui hem volgut venir fins a l'escorxador de la nostra ciutat on s'hi està fent la quarta fira de l'ensenyament. Com veieu, hi ha moltíssimes persones, gent jove que acaba o està a punt d'acabar el batxillerat o el grau mitjà i s'interessa pel seu futur. Hem vingut fins aquí i li hem demanat, per exemple, al Sergio. Sergio, molt bon dia. Bon dia. El Sergio Carrasco és actualment alumne del Pompeu Fabra. Què estàs fent? Estic fent automoció, grau mitjà, i ara he vingut aquí per veure cap on puc tirar en un futur, perquè no estic segur de les coses que puc fer, no puc fer per la meva edat, perquè, per exemple, la meva principal causa per estar aquí és que volia fer la prova d'accés a grau superior. Però, clar, vaig estar mirant que si no tenies 19 anys no sabia si podies fer la prova per fer qualsevol curs o tenies que estar només a una rama, i he vingut aquí i bueno, m'han estat informant bastant, i això, he estat a alguns estants d'algunes escoles que poden fer graus superiors, a la informació principal, a la meva escola també m'han estat ajudant una mica, i bueno, està bastant bé. I n'has tret alguna cosa en clar? Saps més o menys cap on tiraràs, Sergio? Bueno, m'han pogut aclarar una mica, però encara, clar, tinc que mirar-me més, perquè bueno, estem al principi i tinc que mirar encara més estants i això. De moment, la teva especialitat, allò que has triat, que és l'automoció, t'està agradant? Sí, està molt bé, he après bastant i, bueno, m'ha agradat, la veritat. Això vol dir que estem parlant amb un futur mecànic? Bueno, pot ser, no segur, però, bueno, no, mai diguis mai. Molt bé, moltíssimes gràcies, Sergio. Que vagi molt bé i un bon futur. Gràcies. Doncs ja ho veieu, el Sergio és una de les persones que ha vingut aquí a buscar informació, però de fet n'hi ha moltíssimes, perquè hi ha tot al voltant de l'escorxador ple d'estants dels diferents centres educatius de la ciutat oferint la informació sobre el seu centre. Una de les novetats d'enguany d'aquesta quarta fira de l'ensenyament és la Human Library. Perquè us feu una idea, és com un punt de trobada entre els alumnes, que tot estan molt a punt d'acabar el batxillerat, i aquells professionals que ja treballen en el sector que els interessa. En aquesta sessió que ha acabat, un dels que ha tingut més quòrum és el Raül Fornell, dissenyador multimèdia. Raül, molt bon dia. Bon dia. I ha tingut quòrum, per què? Doncs perquè parlaves de videojocs. Què explicaves i quines eren els dubtes o les preguntes que et feien els nois i noies que estaven al teu voltant? Els he explicat la meva experiència professional en el món dels videojocs. Tant quan he fet videojocs per mi per divertir-me, com els he fet petits professionalment i quan els he fet amb empreses grans. Les tres vessants. He procurat explicar-los què forma part de fer un videojoc, quines facetes diferents i especialitzacions hi han, i també com vas a una oferta de feina o et presentes a una empresa que vol contractar-te, o com pots aconseguir guanyar-te la vida fent videojocs, la part econòmica. Des de la meva part professional, tant existeix la part artística de què fantàstic és fer videojocs com, ostres, necessito que això doni diners. I llavors, les dues coses m'han semblat igual d'importants. I com a experiència de ser una persona que s'adreça a un públic jove i que els obre una miqueta les portes, què t'ha semblat? M'ha semblat molt enriquidor, perquè tenien tots uns ulls molt oberts, les boques força obertes també, i eren molt macos tots. N'hi havia que preguntaven moltes coses, que interrompien els altres per preguntar encara més coses, i hi havia que estaven calles però escoltant tota l'estona. I ha sigut molt positiu, perquè ens han aturat, que si no m'hagués quedat més estona. Què durava aquesta sessió? Crec que no arribava a l'hora, em sembla que uns 3 quarts, 50 minuts com a molt. I t'has endut una sorpresa grata de veure que la gent jove té les coses molt clares o que té empenta per començar doncs, experiències noves en el món laboral? Sí, sí. Perquè a vegades tendim a pensar que estan com adormits, que són passotes i no és veritat. De fet, eren nanos que jugaven, els interessaven com estaven fets els jocs, els interessava saber per què era divertit i allò que els diverteix, si podrien convertir-ho en una professió. Hi havia gent que estava pensant, bueno, m'interessaria treballar de videojocs, hi havia d'altres que deien, jo sóc molt bon dibuixant, vull treballar això, puc dibuixar per fer videojocs? I altres que els interessava la programació.
videojocs són molt variats. Realment crec que ha vingut persones de tots els perfils. Jo és el primer amb el que he parlat, volia ser escriptor i guionista de videojocs. Clar, això no crec que ho estudiïs a una carrera de videojocs, però sí a una carrera més d'humanitats o de literatura. Però m'ha agradat trobar gent de tot tipus. I tots tenien ganes, tots els que s'han assegut han sigut respectuosos i han preguntat coses que han permès que fos interessant la conversa. Molt bé, doncs Raül, moltíssimes gràcies. A vosaltres per convidar-me. I que vagi molt bé, no sé si et quedes en alguna altra sessió més. Jo demà torno a venir demà. I tornem a fer el mateix. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Ja ho veieu, ara ja s'està omplint la sala amb les persones que seguiran fent aquesta ronda de sessions informatives amb professors i professionals de tots els sectors, de l'enginyeria, el turisme, les matemàtiques, la física, l'arquitectura, de tot una mica. Us hem ensenyat algunes de les activitats que s'han programat al llarg d'aquestes 48 hores que durarà la Fira de l'Ensenyament, la quarta Fira de l'Ensenyament. Una fira on hi ha 46 estands de la ciutat, però també dels voltants de Santa Coloma i Sant Adrià, i que inclou informació sobre cicles mitjans, superiors i també universitaris, a part de molta més informació. Doncs una fira que dona moltíssima informació, com ens deia, doncs un alumne, aquells alumnes que no saben ben bé cap on tirar.